Ara, i per un temps de 10 minuts, donem la paraula al senyor Carvala perquè pugui donar resposta a les preguntes que se li han formulat. Bé, moltes gràcies. Intentaré respondre a totes les preguntes. No sé si tindré temps. Primer, la pregunta que s'ha plantejat sobre com ens organitzem Unitat contra Feixisme i Racisme, pues, bona pregunta, no sempre és fàcil. Unitat contra Feixisme neix, de fet, de la plataforma Aturem la Guerra, que tothom coneix d'una forma o altra, com un espai molt ampli i unitari. Va néixer en 2010 i en molts sentits amb el mateix esperit. O sigui, una estructura molt oberta, assembleària. Tenim assemblees generals, tenim grups locals que gestionen ells mateixos, tenim un grup de coordinació on intentem que les diferents sensibilitats i territoris estiguin representats. Que no és fàcil perquè un element important per recordar és que Unitat contra Feixisme no és gent que només fa això. Som gent de moltes coses diferents que al costat de treball sindical o veïnal o diferents moviments o partits també fem aquesta feina unitària contra el feixisme. Llavors és un tema pendent, un tema permanent d'intentar treballar per mantenir aquesta unitat, tenim debats, tenim diferències, però l'eix central és que si tota la gent que participa a Unitat està contra el feixisme, això dona un eix. Però sí que és molt horitzontal, no tenim president, secretari, junta permanent, és un espai molt obert. Llavors, algú que comença a participar a Hospitalet, participa ràpidament i va a les assemblees i comença a fer feina, i igual a tots els grups locals. I aquí tocant algun comentari del senyor diputat del PP sobre el meu blog personal, és el meu blog personal. Les posicions d'Unitat contra el Feixisme són les que apareixen al web d'Unitat contra el Feixisme i cadascú té el seu punt de vista que podem coincidir en algunes coses i altres coses no. On coincidim és en la lluita contra el feixisme. Respecte a les nostres relacions internacionals, tenim molta relació amb Unite Against Fascism de Gran Bretanya, d'on vam robar el logo, també amb KIRFA, que és el moviment unitari contra el feixisme a Grècia, que està fent una feina molt forta contra els feixistes d'Alba Dorada. Aquest vespre, de fet, tenen una mobilització i pensem que demà és la seva manifestació principal organitzada des de fa mesos. Per aquesta nit els nazis intenten sortir al carrer, no sé quin barri, i els sortiran per intentar ocupar els carrers de forma unitària i ciutadana perquè els feixistes, els nazis, no puguin anar impunament atacant a immigrants o persones d'esquerres. Vam participar, per exemple, a una trobada internacional a Grècia l'octubre passat, però els viatges internacionals són l'excepció. Tenim contacte per xarxes socials, correu electrònic i esperem estendre aquesta coordinació amb la jornada de demà, perquè hi ha molts llocs on han organitzat manifestacions on no tenim relacions estables, llavors és anar fent cadascú del seu territori respectant les diferències. El cap de setmana passat, de fet, vam anar 3 persones a Catalunya a parlar a Euskadi, on s'acaba de crear una plataforma unificada contra el feixisme, que abarca diferents sensibilitats, diguéssim, d'un país que té moltes diferències internes, sense anar més lluny. Amenaces. Tristament, sí, que gent d'Unitat contra el feixisme ha patit amenaces. Explicaré un parell de detalls. El pitjor potser va ser el Garraf 2011, quan hi va haver una campanya molt forta pels feixistes de Plataforma de Catalunya en aquell moment, que els van portar a dur a terme atacs físics contra gent nostra. Un incident, un home de 60 anys que caminava cap a casa amb el seu fill bastant petit. A la nit, després d'un acte d'unitat contra el feixisme, el seu fill veu que hi ha 2 cotxes que el segueixen i diu, què són aquests cotxes? I resulta que era el cap de llista de Plataforma per Catalunya a Vilanova i la Geltrú i altra gent ocupant aquests 2 cotxes. Teníem temps per trucar a alguna gent per dir, mira, m'estan seguint, el van atacar davant de casa seva. Va acabar a judici, perquè els Mossos van arribar, perquè es van cridar, va anar a judici i multa per al dirigent feixista i multa per al nostre company de 60 anys davant de casa seva, atacat per 2 cotxes de feixistes. Això és un exemple, hi va haver altres agressions en aquell moment. Per sort, aquest cap de llista de plataforma no va treure cap regidor en tota la comarca i va deixar el partit i ara es dedica a arrencar estelades de balcons. El Clot, un activista d'Unitat de Sant Martí,
que ha destacat per la feina contra el centre nazi Tramuntana, incloent una entrevista a una revista local, va rebre una carta a casa dels seus pares amb amenaces mitjanament velades, amb un paper amb una substància marrona, sense identificar, evidentment no agradable. Però el perill més ampli són els insults, amenaces a nivell quotidià, a gent arreu del país, als seus barris, dones musulmanes que van a fer la compra, porten els seus fills a l'escola, que poden patir insults racistes. I també poden patir insults des de vegades institucions a les dones musulmanes per la seva forma de vestir. Un últim punt sobre el tema amenaces. Un activista de Plataforma Catalunya Terrassa va abogar a la pàgina Facebook de Plataforma per un nit dels ganivets llargs. Evidentment no sabia que el nit dels ganivets llargs van decapitar un sector del partit nazi. Altres punts. La teoria, entre cometes, de ferradura, que l'extrema esquerra i l'extrema dreta es toquen. No. Jo em nego a acceptar que una persona que vol repetir l'Holocaust, que vol fomentar l'odi als jueus, als musulmans, a la gent LGBT, a la gent demòcrata, sigui igual que una persona que està en contra de fomentar un altre Holocaust, que està en contra de l'islamofòbia, que està en contra de l'antisemitisme, que està en contra de l'homofòbia, que no són iguals. Potser a vostè no us agrada, sectors de l'esquerra, ho entenc. Hi ha coses, alguns col·lectius d'esquerra radical que a mi tampoc m'agraden, però no és igual que el feixisme. En canvi, quan activistes del Partit Popular, sobretot de noves generacions, es fan fotografies amb banderes nazis, potser saludos nazis, quan una delegada del govern fa homenatge a la divisió azul que va lluitar al costat de Hitler a la Segona Guerra Mundial, quan el PP i un altre partit organitzen conjuntament a un acte a Plaça Catalunya l'últim 12 d'octubre, conjuntament amb formacions feixistes com són Plataforma per Catalunya i Casal Tramuntana, quan es nega a reconèixer la memòria històrica, quan es nega a acompanyar les víctimes del terrorisme que va representar el franquisme durant 4 dècades, això sí que s'apropa. Jo no he dit mai que el PP sigui feixista, sempre argumento en contra de la gent, que hi ha gent dins de l'esquerra que diu el PP són feixistes. No són. Dins del PP hi ha gent antiracista i hi ha gent demòcrata. Però tristament hi ha alguns que sabem d'on ve, hi ha gent que sí que té historials dins del franquisme. I també, i aquí potser el més preocupant, és que hi ha gent que no és feixista, potser ni és racista, però per treure vots no té cap problema en fer servir discursos racistes, de culpar els gitanos, les musulmanes, etc., de dir que hi ha cues als hospitals o als CAPs pels immigrants. No perquè s'ha retallat, sinó per culpa dels immigrants. Que no hi ha prou beques menjador per culpa dels immigrants. Si pensem als anys 30, si un partit institucional hagués dit, bueno, no estic d'acord amb els nazis, però fa falta mà dura contra els jueus, perquè hi ha jueus que roben, hi ha jueus que... Què diríem ara d'algú que hagués fet això als anys 30, abans de la pujada de Hitler? Hauríem dit que és un col·laborador, una persona que fomenta la pujada de Hitler. I algú que avui en dia fomenta la islamofòbia està fomentant arguments que donen espai als feixistes. No és igual que el feixisme, però està donant espai a això. Llavors, com a unitat contra el feixisme, mai hem denunciat el PP com a tal, ni cap altre partit que no sigui feixista. Sí que critiquem i denunciem certs discursos i actituds i actuacions. I, donat que sóc aquí, diré que no és només el PP. Hi ha altres partits que fomenten prohibicions a burques inexistents, no partits com a tal, sinó determinats dirigents d'aquests partits. També hi ha partits que tenen determinats dirigents o persones que diuen que és un problema la quantitat de bebès que neixen amb el nom Mohammed. Això crec que és un problema. Però, com dic, que a comunitat contra el feixisme, el nostre enemic és el feixisme. I el que demanem als partits demòcrates i institucionals és que no fomentin, que ajudin a frenar l'amenaça del feixisme.
Molt breument amb la resta. La Unió Europea, amb les eleccions de 25 de maig, sí que és un problema l'aliança que ja s'ha comentat entre un partit disfressat feixista com és Front Nacional i un partit que ve del populisme com és el de Geert Wilders. I el fet que facin una candidatura comuna és una amenaça, que sembla que ja s'ha plegat Liga Nord i segurament hi haurà altres que participen aquí. Llavors, què podem demanar? A nivell del Parlament Europeu, que siguin el més estrictes possibles, que si hi ha un puntet on no compleixen per formar grup parlamentari, que no puguin formar grup parlamentari. Si demanen diners, com sempre demanen diners, que sempre diuen, els feixistes aquí sempre diuen unitat contra feixisme viu de subvencions. No hem rebut mai cap subvenció, però ells sí que reben, i de fet la Plataforma Catalunya està barallant-se per les subvencions rebudes al passat. Si hi ha subvencions al Parlament Europeu, com hi ha, llavors que siguin el més estrictes possibles, perquè tots els diners que reben aquests partits feixistes del Parlament Europeu no es dediquen a fer feina institucional i parlamentària. Dediquen aquests diners a construir els seus moviments feixistes als seus països d'origen. Això d'anar al Parlament Europeu és simplement per treure rèdit. I en termes de la campanya electoral, el que vam fer a les últimes eleccions aquí a Catalunya va ser demanar als partits que volguessin, que signessin una declaració de no fer servir de discursos xenòfobs i de fer front el màxim possible contra les candidatures feixistes, no donar-los espai, no cedir als seus arguments. Jo crec que davant de les eleccions europees seria bo fer el mateix. Què més tinc? Poc temps, no? Doncs, i finalment aquí al Parlament de Catalunya diria demanar-vos el màxim suport a la ciutadania que està en contra del feixisme, demanar-vos el màxim rigor contra els grups feixistes, contra els centres nazis que tenim a Catalunya, a Barcelona concretament, quan hi ha mobilitzacions feixistes, fer el possible que no puguin manifestar-se impunement pel carrer. Pensàvem que així es faria el 12 d'octubre respecte a Espanya en marxa i es va deixar que es manifestessin. En altres àmbits, davant d'altres moviments, s'ha mostrat una mà molt dura i davant del feixisme no sempre es fa. Però moltes gràcies per convidar-nos. Moltes gràcies, senyor Carbala, per la seva compareixença.